Hola, hola, bon dia, xiques i xics, com esteu? Avui anem a preparar un altre postre, una coca de poma. Necessitarem un molde apte per al forn, paper vegetal, un fullet, un got per mesurar la llet, una batidora americana, un ganivet, un pelaol, la taula i el forn. D'ingredients necessitarem 4 pomes, 2 ous, un poc de canella, 175 de llet, 100 grams de sucre moreno, un sobre llevadura en pols i 180 de farina. Posem a calfar el forn a 180 graus, calor dalt i baix. Començarem rentant les pomes i en pelarem 2 que trossejarem i posarem en el got de la batidora. I en tallem 2 d'elles en el got de la batidora. Rentem els ous i els afegim a la batidora. Medim la farina amb el got, 180, ben dit. Ho posem a la batidora. El sucre. També a la batidora. El sobre llevadura. Toc de canella i el 175 de llet. Ho triturem tot bé. Les altres 2 pomes les tallarem a gallonets per posar-la per damunt. I ho tallem a gallonets finets. Amb una fulla de paper vegetal cobrim el molde. Ara posem la mescla en el molde i ho cobrem tot en la poma. Posem un poquet de canella per damunt. I un poc de sucre.
45 minuts. $180 graus, calor dalt i baix, uns 45 minuts. Però un poquet abans de que passi el temps, anem pegant una mieta per assegurar-nos que no es crema. Una vegada s'acaba de coure, el deixem gelar una mica i ho traiem del molde. I així tenim la nostra coca de poma. Ben bona, ben bona. Que ho gaudiu. Bon profit. Bé, espero que us hagi agradat aquesta recepta i que la gaudiu. Bon profit.